el Xavi em va comunicar que a final de temporada marxaria, que volia acabar la temporada, i és una fórmula que l'accepto perquè és el Xavi qui me la proposa, eh? i ell és una llegenda del barcelonisme, és una persona honesta, actua amb tota dignitat i és una persona que s'estima al Barça. Eh, tinc el convenciment que ho puc acceptar perquè el compromís serà màxim d'ell i de tot el seu estat fins a final de temporada. Eh, la Lliga està difícil, però evidentment encara no està perduda i s'ha de lluitar per, per eh, quedar el millor possible a la Lliga sense descartar el guanyar-la. I això sí, s'ha de posar tot el que tenim per eh, intentar guanyar la Champions. Eh? Estem doncs, amb l'eliminatòria contra els Nàpols i anem pas a pas i jo crec que doncs, amb compromís, amb més caràcter, eh? sense perdre la concentració, amb l'entrenador eh, donant-ho tot, que sé que ho farà, i els jugadors eh, amb ple compromís eh, podrem aconseguir a final de temporada algun dels objectius que ens hem marcat.